Basket de 3, 2, Sola. Ara sí, Sola está más capacitada. Basket de 3, 2, Sola. Diego, tirada de 3. Toma, 3 puntos por parte de Diego. Gira a la remanguille, Gerardo Vila. Miqui Puig, se va, la dona a ti. Basket de 3. Coi vol entrar dintre i res falta i basta, no? I dona escolar de 3, basta entrar escolar, porta el castellà, tapada fins a dalt. Deu, allà sí que deu fer més fred, allà passa més a l'aire. Diego, basta entrar escolar, basta entrar escolar, posa de 3, basta entrar escolar. Molt bé, Gerard Gomila se'n va cap a dintre. Mitja volta i a dintre. A 6, se'n va cap a dintre. Vale, bàsquet de la 6. Toi Gerard Gomila, molt bé, ara sí, no? Ara sí, s'acaba amb la Diego. Diego la torna ja, Gomila, ja una tira de 3, no? A 6, rebot, tira amunt. A bàsquet i Gomila, Miqui Puig, corre cap a dintre. Bàsquet de Miqui Puig. Miqui Puig, tira de 3, no? Aquí, aquí és on pilota Orejas, tirarà de 3. Bàsquet de 3, Orejas. Ja.